Jordi ens espera a la seva granja perquè toca traure a pasturar les ovelles. Així que assistem, Jordi. Vinga, a la faena. És que ara fa un poc de calor i se me aborreguen i no... Ves, Argui. Però poc a poc, eh? Calma, poc a poc! Ves, apretales ahí. Vale, Argui, ve. Vale, va, que nos vamos. Poc a poc, Argui, molt bé, Argui. Poc a poc! No apretem. Vale, Argui. Ara se mos han ficat així a la sombreta perquè n'hi ha que anar buscant sombres també perquè fa un poc de calor. I el que està menjant ahí baix és fulles de figuera i alguna figa que cau. N'hi ha que estar poc de rato perquè si està molt de rato i s'ataquinen, mal assumpte. Quant de temps mengen al dia? Uf, temps... L'ovella pot estar menjant... En estiu se cansa més i tot això, però l'ovella pot estar menjant... Diuen que només descansa com 6 hores, o sigui que... O dormís, o sigui que pot estar menjant 14 o 15 hores o més. Mare meua, sí que farten, sí. I amb tantes ovelles que tens, com fas per a pasturar-les? Doncs distribuïm un poc perquè n'hi ha unes que n'hi ha dos lots, tenim dos lots i cada lot està en dos passes distintes. Epa! Vale, apretem, vine. Apretem, Sarpet, apretem. Apretem, ale, va. A sarpar. Sarpa, vine, apreta, Sarpa, apreta ahí. Ale, Sarpi. Ale, va, que... Ale, que mon anem. Apreta, Sarpa, apreta. Sarpa, apreta. Vamos, Sarpi. Vamos, Sarpi. A Sarpeta. Vale. Ja les tenim. Ja està. Molt bé, Sarpa. Sí, senyora. Fa bon dia per aixir a pasturar. Sí, ara ja comença a baixar per la temperatura. Fa un pelín de calor encara, però se nota molt. Ja acabem l'estiu i va de categoria, ja. I quantes voltes les traus a pasturar? Pues a veure, les trac una vegada, el que passa que estem tot el dia. En estiu van per la nit, les traem la vespre i passen tota la nit. I en l'hivern, pues estem tot el dia de sol a sol, pràcticament. I quantes en traus a pasturar? Pues va en funció un poquet en ordeño, quan estem munyint les ovelles. Trac dos lots de 50-60 ovelles. Quan acabem ara l'hivern, les trac totes a la vegada, que són unes 110, 120 o això. Quina és la temperatura ideal per a pasturar-les? La temperatura ideal per a elles és per baix de 24-25 cap a baix. Això és l'ideal aquí cap a baix. I si fa 7 o 8 graus, és perfecte per a elles, perquè tenen un bon abric. A l'hivern és el moment que els encanta, que estan tot el dia menjant. No sé on se ho fiquen, però tot el dia menjant. Se te'n van, Jordi, que van molt a pressa. No s'escapen, tranquil, que així elles... Així va baixadeta i van un poc ràpid, però després se pararan. Vale, Argui, però poc a poc, eh? Calma! Se m'han escapat i... No saben on estan les altres. Vamos, chiques, va. Sarpa, per favor! Sarpa!